Bona nit, falten poques setmanes per la campanya electoral que promet ser tan emocionant com una final Barça-Lloret de la Copa Catalunya. Potser no tant. Per parlar-ne ens acompanya avui a l'Àgora el líder de l'oposició, candidat de Convergència i Unió a la presidència de la Generalitat i soci 49.381 del Barça, Artur Mas. Bona nit, senyor Mas. Molt bona nit. Es pot saber que... Vostè guanyarà les eleccions? Home, a veure, no voldria anar de guais, eh? Miri, avui mateix ho dic al diari. Però la cosa pinta bé, escolti'm. Creu en una Catalunya independent? Miri, sentiments a part, després que en Montilla deixi el país en ruïnes, crec que la independència no és la meva prioritat. Almenys en aquests primers... Sí o no? M'està demanant que em defineixi? Doncs bé, com a nacionalista crec en la sobirania del meu país, tot i que ara mateix sóc partidari del diàleg amb Espanya. Tot i que crec que no podem identificar-nos amb una Espanya reaccionària. Tot i que a mi les cançons del Julio Iglesias m'agraden, tot i que els seus darrers discos són una merda, tot i que ara està més arrugat que una pansa, tot i que la seva dona està bastant bona. Gandia Terol X. Abans d'acabar, és problemàtic que les eleccions coincideixin amb el clàssic entre el Barça i el Real Madrid. Se quema Madrid, Madrid se quema Madrid. Bé, jo crec que no seria bo que coincidissin. Tot i que potser així la nit electoral no seria tan llarga. Tot i que aleshores jo no podria anar a la llotja. Tot i que en Montilla tampoc. Tot i que allà al Barça ni fu ni fa. Tot i que el Molputa té un bon lloc allà. Tot i que allà no podria celebrar els gols. Tot i que allà potser aquella nit no podria celebrar res. Tot i que jo podria ser aclamat president a mig partit. Tot i que aleshores no podria abusar de la locució conjuntiva. Tot i que l'empro amb correcció. Tot i que se'n podria fer una cançó. Tot i que seria aquesta. Bona nit.